Bona nit, mainada, què passa, com esteu? Estem aquí des de Can Barraca i amb un convidat especial que tenim avui, que és Tom Vieira, i us els presento molt ràpidament. A la meva esquerra, Adrià Salazar, ha fet diverses cosetes d'actuació, no gaire professionals. Tom Vieira... El mateix, cabron, tio. El mateix, no? Actor, també. Actor també de professió, de benefici no gaire. I Martí Murcia també intent d'actor. Intent d'actor perquè... I intent d'entrar a l'Institut del Teatre. No. Bé... Què és això? I si em voleu fer la meva presentació, perquè és que no sé què dir gaire de mi. És mag. Investor Magician Holding. He fet molt poca cosa, molt menys que ells, i a vegades he pujat a dalt d'un escenari i intentarem mirar una mica doncs, aquesta nostra experiència, contrastar això que tenim i que portem dins del món de l'actuació, dins del món de la interpretació, que és poc, però esperem que serveixi per comentar una mica aquesta meravellosa nit, aquest meravellós programa que s'estrena a TV3, que és ni més ni menys que... El llop. El llop. Si voleu veure com va la cosa, no us ho perdeu. Que bé que parla el meu amic. Terra baixa. Seria guai. Hòstia, sona la Puigoleta. Ja pots Jo aquesta la conec. Pensa. Ah, Olot. Jordi Sella! Què dius? Se sent bé? Això comença. L'equip artístic valorarà l'actuació i el seleccionarà amb un sí o amb un no. Si és un no, l'aspirant posarà un final a la seva aventura. Si és un sí, passarà... La Maria la passa en ja directe. La Maria va a la final. La Maria va saltant les proves. Perfecte, moltes gràcies. No. Jo, en català! Mira, aquesta la conec. És que jo crec que ens hi podríem haver presentat. Em dic Àlex Guixà, soc d'Esparreguera. Sí, amb el vostre amic. No! No sé qui m'està trobant. Lapsus, hem tingut un petit problema. Moltes més parts de mi, no? No estàs gravant l'àudio? Sí. Tu, però... No està gravant l'àudio. Bueno. Ara sí. Problemes del primer directe. Primer directe. El vostre germà, dins de l'infern. I ja està. I ja està. Bravo, Àlex. Només es poden moure per aquest quadrat. Ja, el d'abans ha sortit, Aquí ja afegeix no només és un càsting, sinó que tens unes altres càmeres per la gent i saps que això ja es transmetrà. Aquesta és més jove. Aquesta és jove. També soc creadora de contingut en les xarxes socials. Epa! Tanyes, competència. Competència. Al TikTok, 900.000. Competència, no és? Ha fotut un déu. Jo me'n vaig, tio. 100%. Arriba el tanto. Arriba el cuiner. Aviam com fa. Vinga, va, lleva't a treballar dur, que hem d'aconseguir uns objectius, una estabilitat laboral. Doncs jo aposto pel primer de moment, No sé si en Manelic ballava així. Sí, terra baixa. No tinc ni idea. Cares t'està mirant a un monstre de fira, vestit amb un tutú, que mentre balla ensenya les dents. A mi em fas por, Què? Aviam. Mosso d'Esquadra. Mosso. Fora! Cinta. No, no, sí. Arriba la pasta. Arriba el Masterchef. Pasta bonic, home. Això no sentirà res amb el nom dels meus plats. Perquè ja ha dit aquí el pixat. Ai, tio, Falta veritat, Molt recitat, això, Sí, sembla que estigui recitant un quadre, sincerament. Tu, no, acaba-ho bé, tio, no pots fer. Saluda. Acaba-ho. No pots acabar, en plan, fas un monòleg i fas fins aquí. No, tio, en plan. Estic a Punt i final. 10 segons aturat. Clar, tio, punt i final. Molt bona vocalització. Bona dicció. Em fa molt ràpid. Però això són els nervis, això també, en part. Aquest ho fa molt bé. Va superràpid, aquest ho fa bé. Què ha dit? Hans Zimmer. Aquesta jo aposto per aquesta. Anna Chantal, va. Aposto per la 137. Aquesta és la profe de filo. 137 arribarà lluny. No, doncs en sèrio, 137 arribarà. Sí, vull aquesta Florant. M'he emocionat. Aquest el conec! Li ha dit que vol veure demà. Joan Maria, puto amo. Que vaig fer un curs de teatre amb ell. Ja està, vaig amb ella. Fem equips, no? O sigui, anem amb algú. Jo vaig amb el 137, era? Jo vaig amb el 137, el Joan Maria i el primer de tots. Jo amb el primer de tots. Aquest és un perfil, però no ho fa bé. Mira el calvo. Jo vaig amb el calvo aquest. M'encanta el calvo. Fase 2. Vull que faci una pausa abans d'anar-te, m'agrada. I l'altra, això us ho podeu pensar, que era la...
Massa. Massa. Heu fet algun càsting de teatre? És que això... No. Jo sí, jo sí. Solitud, Tres. que m'agradava. Aquí està anant aquest Pau, m'agradava però ja no. No, però és que la moguda dels càstings és aquesta, és quan et donen indicacions. I has de ser capaç d'adaptar. O sigui, per vosaltres el 103 no s'està adaptant. Jo crec que no. O sigui, no s'està adaptant bé. S'està posant nerviós amb les Mira. indicacions. No, per mi no. El 137 l'agafaran, Aquest, el 86, jo vaig amb el 86 amb muerte. Jo me el 86 o 69. Aquesta tia va dopada. No, aquesta tia l'agafaran. 86 jo crec que l'agafen també. És bona, és que és bona. Perquè fa riure, És bona, tio, ho fa molt és bé, ho fa comèdia. molt bé. Oh! Buah, que dopada! Que Que sobrada! Com ha Que ha canviat, ha canviat... Molt bé, Núria, Tu està guapo, aquest programa. Si vols que ens contractin has de dir que et mola, vale? Prova a repetir-ho. Aquest programa, tio, em mola. Però és que no es veu, no s'acostuma a veure això de escenes i és interessant, tio. Sebastià. De Francesc Orella. Sí. Bueno, Francesc Orella. Ho fa bé, ho fa molt bé aquest. 0-2 molt bé, El de negre. El de negre és el que tira, com en diu? El que tira? El cas. El repliquero es diu. El repliquer. A mi això no m'ho han fet mai. En plan, Sí, tio. jo ho he fet amb altres actrius. No, perquè... Adri, amb la Irene no sé què, hi ha una noia que és l'ajudant de direcció. Sí, és veritat, amb la Irene... Això Això m'està agradant. No, m'està A agradant. mi no m'agrada aquesta. No, no em convenç, perquè aquesta part m'està agradant. Està entrant amb el joc que li està fent l'Àngel Llàcer de dos amigues, així com en plan... 179, estem parlant. M'agrada. A mi m'ha quedat el Marcel Xuricat. Marcel Gené no m'agrada. No, però ha fet bé l'accent de poble i no és fàcil. Tu sí que es pot posar, o sigui... Marcel Gené no m'agrada. Sí, clar. Marcel Gené no m'agrada, em sap greu. Sí. Tu, la idea d'aquest programa és molt bona. També diré a buscar feina. Jo també. Jo també, ja ho sabem tot. No! Doncs ja ho sabem tot. No! Ja ho sabem tot! Tot! Va. Ara! Molt bé, Pinta bé les indicacions, no? O sigui, estem parlant del... 146. Sabem tot! Cervera. A Lleida. Ha anat amb la samarreta del llop? Des de la meva humil opinió, Endavant. Jo no aniria amb la samarreta de programa. Hosti, l'accent, Però l'accent el treballaran neutre, jo crec que no. No ho sé. No. Jo crec que el mantindran bastant. Si heu de quedar amunt de Valls, amb quina us quedeu? Home, Jo amb 137. 137, El seguríssim. Cal, No! Ah, bueno, és que està el noi també, però igualment jo 137. Jo no puc agafar, no puc. 137. És Lleida, no, això? És que es nota tant. Clar, es nota sí, molt. està bé. Clar, això és una moguda, també, perquè a la mateixa obra hi haurà dialectes com molt diferents. Però ja està bé, perquè pots fer servir els dialectes. Per exemple, un doblatge feien servir un altre tipus de català per llegir pels aliens o A per... mi personalment és el que em mola, tio. Si parlem d'aliens, sí, però estem Per parlant mi de baixa, no? no ha d'haver-hi un... Els de Terra Alta i Terra Baixa, sí, ho pots fer. Però és que també és depèn de com fas l'obra, o sigui... Tu, però de cop és depèn de com planteges l'obra. Però si tu a cop volta fas un terra baixa actual, Clar, actualment hi ha dialectes molt diferents. és la gràcia. No hi estic d'acord. I no hi ha un català estàndard. És com l'espanyol. Tu pots agafar el Terra Baixa i adaptar-lo de 2021 a Exacte. 2022. Sí, això estic d'acord, però no, o sigui, si en teoria són del mateix poble, no pot ser No, que... sí que pots. Jo crec que sí que a 2022 et pots permetre. El 2022 ens podem permetre permetre. Si fas un mateix poble, t'has de posar l'accent del poble on sigui. Si és d'Olot, de la Garrotxa. Però és teatre. Però és teatre, per T'ho tant... pots permetre, jo crec. Sí, jo també ho veig així, tio. Jo m'estic currant molt el puto castellà per poder fer casino en Però tu castellà. fas cine, tu Però fas a mi personalment això ja em sembla una putada, perquè castellà, és a dir, a Espanya hi ha gent que parla castellà de moltes maneres. Però si tu fas projectes actuals, has de saber que a l'actualitat hi ha gent que parla castellà de maneres molt diferents. Sí. Alba Jovany, em sona? No serà pas la filla de... de Nando Jovany. Ah. No serà la filla de Nando Jovany. Qui és el Nando Jovany? Jo ho deixo aquí, Jo el que deixo aquí és la birra. Nando Jovany. Quin número és? 95, no era? No, em quedo amb el 95. I aquest el 128. Aquest. No, 128 no m'agrada. Creieu que la fase hauria de ser per tots la mateixa o està bé que hi hagi... Hauria de ser un guió tancat? No. Estaria bé que fos un guió tancat perquè així veu... Sí, va, a mi em sembla bé perquè així veus el costat entre gent. Exacte. Sí. I la capolla ja...
Tu ho pots fer, però... I veus molts registres diferents. A mi personalment em mola que et vingui una persona amb la seva proposta que et mostrarà segurament el que millor se li dona i que després tu d'allò diguis, vale, doncs ara fas algo completament diferent. No! Sí, doncs si aquesta... És la Muriel! La nostra classe del col·le. Però és el que em mola d'aquest programa, tio, que és oportunitat, precisament els que no tenen representant, Ja, els que no està bé. han pogut potser com entrar en el món, o bueno, que no s'han plantejat mai, tampoc. Mira com s'emocionen. És que hi ha gent que li dones una oportunitat a fer allò que sempre els hi ha molat i no... És que mola. M'agrada, tio, m'agrada. M'agrada, tio. Li passa com jo, no se l'entén. I després també és una manera de no competir amb els que sempre estan. Parlem de que tu sempre arribes a un càsting final i sempre et trobes gent que ja està molt situada, llavors és molt difícil competir contra aquesta gent. I aquí doncs et donen l'oportunitat, tots estan al mateix nivell. El que seria guai, que ara I això és pensava, xulo, tio. és que al final, quan tu vas a, per exemple, Operación Triunfo, molts acaben dedicant-se a la música i n'hi ha que més bé que d'altres, primer l'Aitana, mira Miqui Núñez. És que la gent que agafin d'aquí i facin la gira a Terra Baixa, Seria si qüestió. agraden, segurament els truquen per una altra producció. Vull dir, et dona visibilitat, això. Volem temporada 2 del Llop. Bueno, espera, un moment. Estem al primer capítol. És això, o sigui, molts van molt de pressa. Sí. A mi passava i em passa molt. Bueno, són els nervis, això. S'està allargant una mica massa aquest programa, Jo una mitja part me l'esperava una mica abans. O poder avui només fan dos ciutats, dos pobles. Hòstia, s'acaba ara ja. Ja. No. No han fet mitja part? S'ha emocionat. Molt bé, molt bé, molt bé. No, no, gràcies, no. Recordem, que la Maria Don, que demà s'ha d'aixecar ben aviat, que té un càsting, la Maria té un càsting. final. S'ha acabat. S'ha acabat. Bueno, molt bé, bona jornada. Bé, conclusió final del programa, primer programa de temporada. A mi personalment m'ha semblat un molt bon programa, amb molt bona idea. TV3, em sembla molt bé que TV3 hagi produït alguna cosa així. Sí. Vale. I res, que a mi personalment m'ha agradat, hem estat ben entretinguts i ens ho hem passat bastant bé aquí comentant el Llop, el primer capítol de la temporada. A mi m'han sorprès molts candidats, o sigui, pensàvem que seria una cosa més amateur i o sigui, realment és una cosa amateur, però hem vist candidats que estan molt encertats i llavors tenim ganes de veure els nostres companys d'Olot. No puc opinar gaire, ja que no he estat aquí la majoria del temps, ja que he estat cuinant el xef del pis, però bueno. Que bo, mama! Total, que molt bones sensacions d'aquest primer programa, esperem que tots segueixin així, ens ha sobtat que no hi havia mitja part, ha estat tot un tirón, però molt bones valoracions, seguim fent programes així, visca la cultura i si tot va bé ens veiem la setmana que ve, no? I visca Catalunya! Visca el Llop! I Ara, Au!